I aquí els tenen en imatges al món del mar. És una proposta que ens arriba del Club Marítim Cubelles i que porta per nom Bajo el Mar. Són 30 participants d'aquí al municipi. És un grup que sempre s'intenta inspirar en motius marítims d'acord amb l'activitat que desenvolupa aquest Club Marítim Cubelles. Són coreografies diverses i moltes d'elles s'inspiren a la pel·lícula de Disney La Sirenita. Rei Neptú i sirenes, doncs, en aquesta proposta que ens arriba des de Cubelles. Mira,